La clínica de la doctora Beatriz Beltrán patrocina Donem la veu. Doncs bona tarda, benvinguts una setmana més aquí a Donem la veu en aquest especial roda de precandidats que estem fent aquests dies, dedicant-li a lo que és la presidència del Futbol Club Barcelona. El precandidat que tenim avui és un home de la casa 100%, aquest sí que pot dir de veritat que coneix l'entitat, o com a mínim la coneix des de dins, des de fa molts anys. Abans de dir-vos el nom, anem a veure el seu vídeo de presentació i així ens posem en situació. Amb tota l'experiència i coneixements assolits al llarg d'aquests anys, ha arribat el moment de fer realitat un gran somni. Tenir l'honor de presidir el Futbol Club Barcelona. És per aquest motiu que presento la meva precandidatura a la presidència del nostre club. Visca el Barça i visca Catalunya. Xavi Vilajoana, un home Barça, precandidat a la presidència del Futbol Club Barcelona. Doncs, efectivament, és el Xavi Vilajoana, un home que pràcticament ha crescut amb els colors del Barça a sobre seu, en la samarreta del Barça. El tinc aquí, Xavi, gràcies per venir. Gràcies per convidar-me. Precandidat, un home de la casa, aquest sí, perquè clar, tots s'estimen molt al Barça, tots adoren al Barça, tots amen al Barça, tots estan enamorats del Barça, però realment l'únic que puc dir que ha portat els colors del Barça has estat tu. Sí, això és una realitat, amb això és un fet. Vaig estar 3 anys, dels 18 als 21 anys, fins al Barça C, i després 4 anys al primer equip del futbol sala i vaig arribar a ser el capità, que per mi és un honor acabar liderant un equip professional del Barça, un primer equip. És una experiència que m'uneix gairebé des de tot. Pot viure-la, vull dir, no tothom és capaç de viure aquesta experiència, no? De fet, a dia d'avui... I a més, no tothom és capaç de viure l'experiència i poder-se presentar... Bueno, tu ja has estat directiu, ja parlarem d'això ara també, no? Però anem a posar en situació una mica qui és el Xavi Vilajoana, perquè n'hi haurà molta gent que, a pesar d'haver estat directiu, no sabrà qui ets, amb la qual cosa està bé posar en situació. Sí, perquè sempre ha estat una persona que la meva principal prioritat ha estat treballar, aportar el meu coneixement, la meva experiència al club, en tots els àmbits que així m'ho han requerit, i mai he estat una persona de voler ni sortir fotos, ara, òbviament, he de sortir més, perquè em presento a la presidència, però malgrat això soc una persona lligada de fa molts anys al club i des del nostre estimat Joan Gamper no hi ha hagut cap altre president a la història que s'hagi vestit amb la samarreta del club, que l'hagi suada. Per què et presentes? Em presento sobretot per responsabilitat... Acabes de sortir d'una directiva que ha tingut que dimitir en bloc. Sí, complicada. Em presento primer per responsabilitat, perquè crec que ara mateix la situació que té el Barça, no només el Barça, sinó deguda també a la situació econòmica actual, requereix d'algú que tingui una política esportiva molt clara, que de retruc afecta la política econòmica, i crec que és molt important, moltíssim, conèixer perfectament com funciona el club. És la primera vegada a la història que les eleccions es produiran a meitat d'una temporada, per tant no és allò que dius, bueno, tindrem 2 mesos, 3 mesos per veure, per fer projectes, per mirar com funciona, on hem d'incidir, on no, i jo crec que ara és un moment molt important per prendre decisions des del primer dia, i jo crec que això és un factor clau. També et dic una cosa, jo soc una persona que sempre s'ha manifestat a favor de potenciar la gent de la casa. De fet, ha estat la meva feina principal tots aquests anys. S'han pres decisions molt bones en aquest sentit. De fet, Ansu Fati comença a ser una de les conseqüències. Minguezas, que ningú els coneixia i ara sembla que hagin sortit del no-res. No, porten precisament aquesta trajectòria. Com dèiem abans, vas sortir d'una junta directiva que ha tingut que dimitir, d'una junta que també ha tingut molts èxits esportius, les coses com són, perquè l'ha tocat viure poder com li va passar a la Porta, en una època de màxim esplendor d'uns jugadors determinats. Correcte. Però dit això, tu com puntuaries, des de la perspectiva de l'exdirectiu que ha tingut que dimitir, com valoraries de 0 a 10 la directiva i la gestió del Bartomeu, de la vostra directiva? Mira, jo crec que les notes
al final cadascú posa la seva, però jo crec que sempre s'han de posar en perspectiva. Un moment quan surt d'un examen, normalment acaba de sortir, ostres, no crec que m'hagi anat bé, i després al final potser la nota t'acaba sorprenent, no? Això passa molt sovint. A mi no m'agrada posar notes perquè crec que tots els expresidents, i jo n'he treballat amb 3, han pres decisions que han sortit bé, altres que no han sortit tan bé, altres que han estat equivocades. És veritat que una de les coses que crec que menys m'han agradat d'aquesta és una mica no tenir clara una política esportiva molt vinculada a la gent de casa. És a dir, jo crec que ha faltat anticipar-se a la regeneració. Tu eres el responsable, no, d'això, teòricament? Era el responsable de formar-los, però al final l'últim salt... No us vau donar compte d'això, tu, des del teu post? Jo des del primer dia em vaig donar compte. Per què no vas fer ahir? No, sí que vaig fer. De fet... No et van fer cas? Jo vaig tenir... No, perquè al final jo tenia 3 companys per sobre, més el vicepresident esportiu, més el president. Llavors, jo el que sí era, informava, deia el que podria passar, que no anava bé. De fet, sí que vaig aconseguir moltes coses, perquè després la sortida de Pep Segura, que era una miqueta el que va fer el canvi aquest, va ser provocada per un acoso i derribo meu en aquest sentit de dir, escolta'm, anem a fer que el futbol base sigui patrimoni del Barça. Amb aquesta sortida què vas aconseguir realment? Perquè després... No, vaig aconseguir que el futbol base, fins al Barça B, mantingués una filosofia determinada, que era la que volíem, a través del model de joc, etc. L'últim esgraó, precisament, un dels motius que em presento és perquè si no ets president, poder incidir sobre aquest pas del segon equip, del Barça B, fins al primer equip, si no ets president, sempre tens algú per sobre que acaba decidint que té la decisió final. En aquell punt, el president d'aquesta junta, el Bartomeu, no estava preparat per poder-la gestionar bé. Jo crec que... No ho va fer bé. Bueno, jo et diria la gent que va posar, els responsables que van posar... Ho dic a col·lació que estàs dient que el no ser president, donant a entendre que el president sí podria, no? Bueno, ell podia haver marcat una política en aquests executius de l'àrea esportiva, en les secretaries tècniques, dirigida a això, i no ho va fer. Però no ho va fer també per desconeixement, perquè al final, dic una cosa, no hi ha hagut cap expresident tampoc que tingués un coneixement, sinó que eren les persones, sobretot al costat. Clar, jo crec que el president potser no és el que li toca. No, qui ha de marcar el criteri sí. Li marcarà el responsable esportiu, no? Però aquest s'ha d'escollir amb uns criteris. I de fet el tècnic del primer equip és el que deu demanar el jugador que puja, que no puja, en el moment que estigui aquest tècnic. Mira, aquí és on jo discrepo, és dir, a l'entrenador del primer equip se li han de donar, si se li diu, mira, del jugador 16 al jugador 22, aquests els has d'escollir d'aquests 10 que et dic jo, que es coneixem que pugen de la casa, no, quan dic jo dic els responsables del planter, és a dir, de tota la masia, i ens diu, mira, escolti'm, entre aquests jugadors vostè n'ha d'escollir 6, perquè els coneixem... Sí, això parlarem perquè t'he sentit dir-ho, que un dels models que vols implantar si arribes a ser president és que el tècnic, l'entrenador del primer equip, estigui supeditat també una mica a comptar amb la cantera. Sí. No? És a dir, suposadament, imaginem que fitxem a Klopp, el de Liverpool. Sí, suposem. Imaginem-lo, Home, per entitat no diria que no, altra cosa és que li puguem pagar o no, però per entitat no diria que no. Que no és un home que tingui arrels aquí al Barça, ni molt menys. Clar, penses que un senyor d'aquest nivell, penso, pregunto, es deixaria supeditar aquestes decisions? Si vol entrenar el Barça... Si tu fossis president, si vol entrenar el Barça, té que passar per l'Arba. Hauria, però no per un tema de caprici o per haver-ho de posar en un paper. És que n'hi ha una cosa, Xavi, clar, a lo millor el que tu consideres que és un bon jugador del plantel, de la casa, de la masia, per a ell no li serveix, pel seu sistema no li agrada. No, però és que aquí està la diferència. No és un tema de valorar aquell jugador. I al final no seré jo qui diré, escolta, m'ha de ser aquest o aquest altre. És a dir, han de ser jugadors de qualitat i de talent que venen amb una formació i amb una evolució de la casa que, pel seguiment que s'ha fet d'ells, no jo, els responsables tècnics del futbol formatiu han de dir aquests 7 jugadors, creiem que d'aquests 7 poden començar a tenir minuts, poden estar preparats per arribar al primer equip, etc. D'aquests 7, senyor entrenador del primer equip, vostè n'ha d'escollir 4. Si per acabar de completar la plantilla del primer equip n'ha d'escollir 4.
després aquests s'hauran de guanyar igual, Però És a dir, al final... l'entrenador no li agraden aquests 4, per exemple, un exemple, el Trincao, que no és del Barça, que és un portuguès que ha arribat allà, però ho dic perquè és molt jove, no? És a dir, ell... Que té molts detractors i molts a favor. Hi ha gent que li agrada molt, que diuen que pot ser el proper Figo, altres diuen que és un tronco, no? Però bueno... Fa poquet que està, jo crec que se li ha de donar temps. A mi personalment m'agrada, Jo crec que és un jugador amb potencial. Però no a tothom li agrada, vull dir, al final el que mana és Però, l'entrenador, no? Sí, però... I no és una armadura Però no és un tema... Però és que el tema de la... El tema... Pugui dir que és culpa vostra, perquè l'heu implantat, posar uns jugadors que ell no considera... Si ell creu que ho haurà de dir, doncs ho dirà, però al final una plantilla són 23 jugadors. El que nosaltres estem parlant és que creiem que hi ha un potencial en la gent de la casa, molt gran, i els conec perfectament. De fet, podríem fer una mena de juguesca. Jo et posaria aquí un full amb 11 noms, que d'aquí 3-4 anys estic convençut que seran jugadors consolidats en el primer equip. Llavors, hi ha temes que no són subjectius. Un entrenador pot pensar, bueno, aquest més, menys, però si tu el criteri esportiu, la política esportiva, el model, que és un model de joc que conec perfectament en primera persona, jo l'he patit. Jo sé el que vols dir, Xavi, crec que és molt complicat, perquè si... Però és que si fos fàcil ho podria fer tothom. No, però vull dir que si tenim un entrenador que està funcionant, no li pots després obligar a ficar un nen de la cantera. És que no l'obligo a fer-ho jo, el que vull dir és que és un jugador preparat per competir en un lloc en el primer equip. Però no obligat a posar-ho a l'11 titular. No, home, no. Vale. Home, no. L'equip el fa... L'equip el posa l'entrenador. El que jo tenia sentit, havia interpretat malament, aleshores. Havia interpretat que l'entrenador tenia que posar sí o sí a la gent de la Masia. No. Dic que tota la plantilla que conforma el primer equip, aquí ha d'haver-hi un lloc reservat per X, que se li ha de deixar escollir l'entrenador dels que se li proposen que venen de baix, no a l'hora de jugar. Suposem que el Koeman o el Riqui Puig decideix donar-li un dorsal de primer equip, però no juga. Ja hagués complit, diguéssim, en aquesta part, vull dir, ja és del primer equip. No juga, nen. No, perquè al final entenc que el dia a dia és ell qui el veu, qui decideix, i són els jugadors que se l'han de guanyar. Volia preguntar-te sobre què va fallar a la Junta a la que tu vas pertànyer. Bueno, tu dius que has estat amb 3 expresidents, no? D'aquests 3, per tu, qui és el que millor gestió ha fet? Depèn. Em quedo amb... Són èpoques diferents, eren situacions diferents, alguns han crescut en un sentit, per exemple, la parcel·la econòmica en els últims anys, malgrat que diguin que no, hi ha uns beneficis acumulats molt considerables. Podrem discutir si la massa salarial ha crescut exponencialment, cosa que jo no ho comparteixo, però tots han tingut sus más i sus menos, no entre ells, de gestions. I com a soci, no com a precandidat, com a soci? Com a soci, jo sempre li tinc un enorme respecte a tots els presidents, perquè ser president del Barça, primer de tot, jo considero que és un acte de generositat. No te mulles, sí. És que no puc puntuar. Tu com a soci tens que tenir una opinió, de dir, aquests 3 que jo he compartit com a soci, crec que aquest era el més vàlid o aquest era el menys vàlid, no? No, jo crec que els 3 els valoro per igual. Per igual, els 3. No m'ho crec, Sí, segur que tens opinió i no me la vols donar? No, perquè em dius, si tu em dius, mira, els dos primers anys del senyor Laporta, et diria, fantàstic, però també portava una herència... Laporta també va dimitir. Exacte, però portava una herència molt bona. Els 3 últims anys del senyor Laporta, jo no n'estic content. El senyor Rossell el mateix, no? Té un període i un altre, i el senyor Bartomeu... És a dir, al final, tots tenen. Per tant, jo crec que seria injust valorar-ne un més o un menys, perquè depèn d'en què ho centris, et tiraries més per un o per l'altre? Aquesta pregunta suposo que serà fàcil de contestar perquè tu vas pertànyer a aquesta directiva que ha sortit. En l'hipotètic cas que arribessis tu a la presidència, aixequem catifes o deixarem córrer... No, jo ja ho he dit, jo obriré les finestres, deixaré que passi l'aire, però al final, a nivell de comptes del club, s'auditen cada dia per una de les Big Four, que se li diu, auditores Big Four, em consta, i és públic, que l'auditoria ha sortit sense cap salvetat, que se li diu. No, l'auditoria segur. Sí, no, dic que ja veurem el resultat final. Sí, clar, això té que sortir bé, no n'hi ha manera. No, l'auditoria ja se sap, quan es presenten els tancaments de l'exercici, es presenten en base a una auditoria. L'auditoria segur que ha sortit sense cap salvetat. A partir d'aquí, jo insisteixo, per mi les gestions de qualsevol entitat es tracta de gestionar-les el millor que se sàpiga. El resultat final, quan tu prens decisions, pot ser un o un altre, però des d'aquest punt de vista no tinc cap... Xavi, tu no vas dimitir. No. Tu vas estar fins a l'últim minut, ja quan es va presentar la dimissió en grup, lògicament.
Dius que no és un projecte continuista, Absolutament, perquè no vaig amb ningú. tenint en compte que vas acabar fins a l'últim dia amb aquesta directiva i tenim en compte que el presentes ara, dir no ser continuista, quina és la diferència entre aquell projecte de fa mes i mig, més o menys, al que tens ara en aquest moment? Doncs en molts aspectes hi ha molta diferència. Per exemple, el que t'he explicat de política esportiva. És dir, nosaltres... Això és una part del club, la política esportiva és una part important. Clar, és que de fet, perquè hi ha un altre, per exemple, el projecte, o dir, la manera de gestionar el tema de les remuneracions salarials dels jugadors del primer equip o en global, no té res a veure amb el que tinc previst, amb el que es feia, per exemple. A nivell de política de seccions, de la base de les seccions, doncs tampoc té res a veure amb el que s'estava fent. És a dir, jo havia tingut a dintre, jo no entenia, com per exemple una secció de futbol sala on el segon equip acaba cada any entre els 4 primers, que no hi hagi, o que hi hagi un únic jugador sortit del planter en el primer equip del futbol sala. Per mi això no és tolerable. I jo això ho exposava sobre la taula, però al final hi havia un directiu responsable d'aquella secció i al final el dia té 24 hores. Però per què no es feia? Per un problema de pressupost, un problema de ganes, un problema de... Jo crec que era més ganes. En aquesta vida és molt fàcil posar sobre un paper, com he sentit molts, no, la masia, no, s'ha de Podria dir plantejar. entre cometes, de que els teus companys de la Junta Directiva en aquell moment era gent sense motivació, sense ganes? No puc parlar per ells, perquè això de motivació és un tema... No, o pot ser un tema de desconeixement, també. Al final, si alguna cosa vull potenciar... Si tu sabies com fer-ho, jo entenc que Sí, tu però sabies jo com al final, és dir... Però tu podies dir, escolta, jo podia... A tu t'agrada perquè tu has jugat i has defensat aquesta secció. Per això, però al final, jo no... O sigui, el que no pot pretendre un és estar a totes. Normalment en aquesta vida els llençols són curts, o et tapes el cap o et tapes els peus, però tapar-ho tot moltes vegades és difícil. Primer perquè més el dia té 24 hores. I al final jo ja tenia el futbol base, la masia, al final el futbol femení i el Barça B. O sigui, si m'hagués posat a poder incidir i batallar amb tots els àmbits que no estava d'acord, hagués estat impossible. Per tant, jo em limitava a exposar el que creia que no era correcte. I al final... No et feien gaire cas. En els àmbits que no eren de la meva responsabilitat, tu gestionaves bé la teva parcel·la, no? Que era el futbol femení, al final, que avui en dia tenim un dels millors equips del món de futbol femení. El millor, ja t'ho dic jo. No ho sé, però un dels millors segur, I aquest any potser podrien aconseguir la Copa, la Champions. Jo crec que sí, per poc que es dediquin una mica. Estic convençut. El partit de l'altre dia amb l'Eindhoven va ser un partidàs, parlarem també d'això. Per acabar aquest tema de la Junta anterior, que això ja avorreix els morts també, però va bé comentar-ho. Tu com veus, perquè clar, tu no tens que presentar aval. No. Ets lliure de presentar, no tens que presentar aval. No. Suposo que l'Emili Rousseau tampoc, m'imagino. No, l'Emili Rousseau sí. Sí? I per què ell sí i tu no? Perquè ell també va estar a la Junta de... Sí, però la llei diu que només, diguéssim, està exempt de presentar aval aquell membre que es presenti al president que ha compartit tot el mandat d'una Junta. Vale, això ho desconeixia. Pensava que ell tampoc tenia que presentar-ho. No, sí. Vale. Bueno, doncs dit això, hi ha parts en cert avantatge, vull dir, perquè aconseguir aquest aval no és fàcil. Jo aquí vaig tenir el Pere Riera i jo crec que se li va escapar una mica, però em va confirmar que no tenia l'aval. Jo li vaig dir, escolta, si no tens l'aval, com te pots presentar? A mi m'agrada que em facis aquest comentari perquè presentar-se president del Barça, però és un avantatge no pel simple fet econòmic. És que trobar aquesta quantitat de calés és molt complicat. L'avantatge és que no has de trobar, per tant, que no te l'ha de deixar ningú. Si no te l'ha de deixar ningú, ets lliure per muntar un equip al teu voltant competent, vàlid, que els precandidats tenen al seu compte 150... No, per això. Per això, per tant, algú els hi haurà de deixar, no? És el que te dic, vull dir que... No, dic jo, algú els hi haurà de deixar. Algun grup té que haver-hi de darrere, no? Sigui un banc, sigui una empresa, sigui qui sigui. A mi, com a soci, i ara m'has dit abans, posa't com a soci, a mi m'agrada votar a un presidenciable que sàpiga que qui prendrà les decisions és ell. Perquè si no... T'has estudiat la resposta, m'agrada perquè com a mínim... No, perquè si no, que ens diguin
Aquí estem votant de veritat, no? Jo faria el mateix, jo en la teva situació tinc claríssim que si puc presentar-me sense aval no ho dubtaria i no tindria per què també tenir vergonya. Però és que inclús el que pots fer és potenciar. Però jo sí que crec que és una mena de desavantatge. És a dir, jo, en l'hipotètica de que tu arribessis a ser president, aquesta norma estatutària que és de l'any... No, això és del... No és de això ve del... Sí, del principis dels anys 90 del Consell d'Esports. La llei del deporte és estatal. Sí, correcte. Vull dir, això ho pensaries canviar? Jo no tinc potestat per canviar-ho, Això és una llei estatal. Sí, però fer alguna gestió... Jo crec que s'ha... Estem parlant d'una llei de fa més de 30 anys. Jo crec que s'ha de corregir. No he estudiat amb... No tots els socis tenen la capacitat de poder-se presentar a president del Barça. Però sí que és veritat que un ha de ser responsable i ha de tenir clar el que significa presentar-se a president. Tampoc em diria que me vale todo. Que és un càrrec no remunerat. No va per aquí. No, em refereixo... Algú ho ha dit, no? Això no es cobra. Jo és com tot. Però jo penso per donacions. N'hi ha moltes més coses, no, darrere? S'han de tenir unes capacitats, uns currículums, una formació... Escolta, això no només pel Barça, inclús pel govern de Madrid, que tenim ministres que no tenen ni estudis. Sí, senyor, per qualsevol institució... I aquí a Catalunya tenim algun polític que no ha treballat mai, i la seva vida laboral és zero, Això és veritat. No diré noms, perquè al final sempre tenim problemes. Per tant, sí que ho trobo desmesurat, el tema, i més amb clubs de futbol que els seus pressupostos es van ampliant any que passa. Però insisteixo que això és un tema que no depèn ni dels socis del Barça ni del president del Barça. Una de les coses que dius és que saps què s'ha fet bé i el que s'ha fet malament. Què és el que s'ha fet malament? Doncs això que et dic, per mi, i el que crec que ens ha afectat més és que la política esportiva ha arrossegat l'economia del club. I quan dic política esportiva vull dir, tu al final, si tu coneixes la manera de funcionar el model, pots escollir els responsables que saps que les decisions les prendran en aquest camí marcat, que és el que ens ha donat èxits al llarg de la història. Dius els responsables de les seccions, dels esportius... Els responsables esportius, principalment, que al final són els que acaben executant. Els que us acompanyaven a vosaltres no han estat bons? Bueno, això està clar, que no han estat bons perquè el temps ho ha demostrat. No, n'hi ha hagut que no, però sobretot poden estar... Penses que ha hagut algú que sí? Sí, tots han tingut, a veure, Zubizarreta, Zubizarreta, per exemple, va fer fitxatges bons. Home, però també va fer... També, però per això et dic, veus, tu m'estàs donant la raó que jo dic, n'hi ha que... Si un director esportiu del Barça no és capaç de fer un fitxatge nou, que ho té tot el seu abast... En el món del futbol... El que té mèrit és el Monchi, per dir alguna cosa, no? Alfred, Monchi també n'ha fet de fitxatges... Per cada fitxatge dolent que ha fet el Monchi, ha fet un que ha cobert àmpliament la despesa d'aquests altres. Només fitxatges com a l'Alves, com a Rakitic, ja són fitxatges... La política del Sevilla... És molt diferent, ja ho sabem. No té res a veure, Però parlem de directors tècnics, en aquest cas. És a dir, al final, si el Sevilla no fos un equip venedor, aquests jugadors haguessin començat la carrera o els haguessin adquirit, haguessin acabat la carrera... Ha comprat a 5 milions i ha venut a 50. Però és que nosaltres... Nosaltres no som capaços. Perquè nosaltres quan comprem... No és un club venedor, però no és un club venedor que quan el pots vendre a 50 vol dir que està al seu top de rendiment i, per tant, el Barça el que vol és que rendeixi el Barça. Llavors no te'l vendràs mai, perquè si val 50 vol dir que el seu rendiment augmenta. Hem tingut casos flagrants com l'Arda Turam, per exemple, com l'André Gómez, per exemple... N'hi ha de tots colors. Ara, últimament, a Luis Suárez, que ja sabem que s'estalvien una despesa de pau, però ho han regalat. Bueno, i això és que un dels... El Vidal ho han regalat, el Prosinec, el Rakitic ho han regalat. Un dels claims que posem és que jo prefereixo perdre'm un any bo d'un jugador, un any bo de rendiment, a certa edat, que no mantenir-lo 3 anys amb un rendiment baix. Però els Suárez no haguessin estat capaços d'aguantar un any i vendre'l? Pregunto, No, jo crec que no. Més que regalar-hi, a més, l'Atlético de Madrid, que és un equip que ens té presa la mesura. Jo crec que no, perquè, escolta'm, el mercat del futbol, al final, és com qualsevol mercat de valors, i al final hi ha un que ofereix i un altre que compra. No depèn només del que posa el producte al mercat. Al final tu poses un producte al mercat i ha d'haver-hi algú disposat a comprar-lo a cert preu. M'estàs defensant el regal de Luis Suárez? No, t'estic posant, estic informant de com funciona el mercat. Perquè per aquesta regla de 3 el Messi ja podia 10. Perquè al Messi que li queda... Antoni Freixen deia que al Messi li queden encara 4 o 5 anys
Escolta'm, bueno, això és el teu parer, però jo crec que al Messi li queda aquesta temporada i poc més. Bueno, esportivament amb el nivell parlant... que tenia, ojo, sempre serà el millor jugador del món, no tinc cap dubte. Esportivament parlant... I continuarà rendint, però... Esportivament parlant, Messi pot rendir, però al final, per mi, el que és molt important i és clau, és que un jugador que jugui al Barça ha de voler jugar al Barça. Bueno, això, evidentment. Per tant, primer s'hauria de preguntar ell si vol seguir sent jugador del millor club del món. Dius que la persona més, diguéssim, preparada per afrontar el repte de president de futur ha d'estar al Barça i que tu ets aquesta persona, que és la persona més preparada de present i de futur. Això ho dius i no, com es diu en castellà, no te l'emprendes. O sigui, tu mateix ja dius que jo sóc el millor per fer aquest projecte. Quin és el teu projecte realment? Què és el que aportes tu que no pot aportar un altre? Doncs mira, el que aporto jo és l'experiència en primera persona d'haver estat viscut uns àmbits del club que per mi són la base del futur, que és el planter, la Masia i el futbol femení, són uns eixos clau. La meva experiència en gestió empresarial, econòmica, la meva formació en molts àmbits, d'enginyeries, econòmiques... Això no ho hem destacat, però jo crec que és destacable que tens 4 carreres. 4 carreres universitàries, amb diferents àmbits, a més a més. I això jugant professionalment al futbol, que no és fàcil, Vull dir que no estem parlant tampoc d'un senyor que ha vingut aquí a... És un dels qualificatius a la Masia, tenim 4 valors principals i un d'ells és l'esforç. Doncs això és sinònim d'esforç. Llavors, per tot aquest conglomerat i després per una cosa, que és que a nivell d'equip s'ha de ser molt conscient de la gent que poses en cada equip. I parlo d'equip directiu, és a dir, el model de gestió i de governança ha arribat un moment que cal una implicació molt forta, dedicar-hi moltes hores, tenir molt clar quins són els camins que s'han de seguir, quines decisions s'han de prendre, i des d'aquest punt de vista el meu equip és el millor en tots els àmbits. Vas estar al Barça a principis dels 80, no? Més o menys. No, 90, dels 90. Dels 90, perdó, ja et feia molt gran a tu. Dels 90. Dels 90. Vull dir, en aquell moment... Del 91-94. En aquell moment que tu jugaves al Barça, que tu vas sortir de la Masia del Barça, entre altres coses, l'has viscut en primera persona. Sí. En aquell moment, jo no recordo, ara, qui era el director tècnic del Barça? Tu ho recordes? A mi em va contactar el Toni Bruins, que era Slot, que era el segon entrenador, el segon de Johan. De Johan, clar. Perquè el Toni va morir fa poc. El Toni anava, exacte, el Toni anava molt, i el Johan també, al Ministadi, a veure els partits del Barça B o del Sub-19 en aquell moment, i jo quan anava a jugar-hi, en aquell moment jugava a l'Adam, al juvenil Sub-19, i cada vegada que anava al Mini seria per motivació, doncs em sortia un molt bon partit i marcar gols. I al final d'aquella temporada va trucar a casa el Bruins, a més, va parlar amb els meus pares... Aquest era el segon entrenador, però el director tècnic no era aquest. El directiu no el recordes? Jo crec... No, el directiu era el senyor Mussons, que està aquí, el directiu responsable era el Mussons. Però clar, jo que hi ha època els directius, com comprendràs, amb 19 anys, a mi em trucaven, em van dir que em fitxaven... Perquè suposo que és aquest el perfil de directiu que vols per la part esportiva del Barça? Ha de ser... Mussons, per exemple? No, ha de ser un perfil que conegui el món de l'esport i que, a més, tingui capacitats en l'àmbit de la gestió, experiència en portar equips... Tens confessionat ja el teu equip? Sí, de fet, dilluns el presentem. A tots? Presentem a tot l'equip, sí. Algun exfutbolista? A part de tu? Sí. De directiu, a la part esportiva? De directiu. Demà presentem, dilluns, perdó, presentem... Com a director tècnic o encarregat de controlar ojeador, digue-li com vulguis, ja no sé quin és el nom, perquè cada vegada van canviant els noms. Ja ho tens també? Ho tens tancat, aquest personatge? El tindrem tancat a final de temporada. A mitja temporada no portarem a ningú nosaltres. Perquè... Ara què tenim? Ara hi ha el Ramon Planes. És el que penses mantenir? Ara, de moment, sí. És el que tu tenies abans de dimitir, ja, no? Sí, és el que hi ha, sí. Penses comptar amb ell fins al final de temporada? Si nosaltres, abans de temporada, dintre de l'àrea esportiva,
No farem primer perquè... sí que n'hi ha algo de continuisme, no, aquí? Bueno, no, són 6 mesos, perquè el que tu no pots fer és... Primer perquè hi ha gent amb contracte. Tu tindràs que espavilar perquè el Barça no es pot confeccionar el mateix mes de juliol per començar el setembre. No, home, no, però llavors tu comences a planificar-ho a partir del març. Jo ja he parlat amb molta gent. Si planifiques amb el senyor Planas, que és el que ocupa aquest càrrec en aquest moment... No. O sigui, tu comences a planificar la temporada següent a partir del mes de març, però no cal que la persona estigui dintre del club. Primer perquè hi ha gent que té contractes actuals en vigor, tant en altres equips com els propis de Can Barça. I, per tant, s'ha de veure la situació contractual de cadascú, també. I els que estan fora, que estan treballant en aquests àmbits... I com penses negociar sense un director tècnic els salaris del club? El Messi i les seves renovacions, si és que es té que renovar... Ja estan negociats els salaris, que jo sàpiga. N'hi ha un aplaçament de pagos i això ho saps tu millor que ningú. Bueno, això ho ha portat la Junta Gestora i l'acord que ha arribat és el que entenc que és el que es va publicar. El que ha dit el senyor Tusquets, Exacte, sabem el mateix. Que han pagat un 40% de nòmines aplaçat, o no sé quin rol han fet. Amb això tenim la mateixa informació, perquè al final el que ara està gestionant el club és... Però això ho tindreu que renegociar, m'imagino, d'alguna manera, no? Depèn si és un acord que s'ha arribat per 3 anys. Però la Junta Gestora pot firmar un acord d'aquí a 3 anys i hipotecar la directiva entrant? Entenc que... Pregunto, eh? No ho sé. No ho sabem. No ho sabem, perquè al final... Amb el tema Messi està clar que no s'ha renovat ni s'ha negociat, més enllà del que ja sabem tots. Bueno, entenc que no. O sigui, amb això tenim tots la mateixa informació. Com penses negociar amb el tema Messi si no tens potser un director tècnic enferm al teu costat per poder fer-ho? O penses fer en l'àmbit presidencialista? No, és que aquest de moment hi serà. No el tens, m'has comentat que no el tens, no? Encara, que no... Avui en dia hi ha un secretari tècnic. Tu ara tens una figura... Però és que al Messi no se li ha de... O sigui, la negociació no la farà el president. És a dir, però és que el president l'ha de fer l'executiu amb els criteris que li marqui el president. Quin executiu? Doncs el que hi ha ara, el senyor Planas. El senyor Planas. El senyor Planas, que teòricament, segons les teves paraules, marxa a final de temporada... Jo no he dit que marxi ningú, no marxi. Jo el que vull dir és que... Però sí que has dit que estàs en contactes amb altres que signarien a final de temporada. Però és que tenim... El que sí que plantejarem, i dilluns plantejarem, és l'organigrama amb tota l'estructura esportiva. I l'estructura esportiva... És demà passat, eh? Sí, l'estructura esportiva té un organigrama i al final els noms van associats a responsabilitats, tasques i càrrecs. I al final... Hi ha alguna sorpresa rellevant? Alguna sorpresa que diguis, mira, pots dir algun nom? No. Abans de dilluns no pots dir res? No, res, no puc dir cap nom. No, i dilluns tampoc... No ho sé, dilluns tampoc diré un nom, A ningú de vosaltres, no ho s'entén. Dilluns no diré un nom, tampoc. Perquè primer tenim que aconseguir les signatures. Exacte. Que sabem que n'hi ha molts que no passaran al tall. Jo tinc clar quins no passaran al tall, ho tinc claríssim. I em sap greu perquè són bona gent i he tingut empatia amb ells i crec que volen fer les coses bé, però no les passaran, ho sento molt. Dit això, no seria més fàcil presentar les persones que tenim? Perquè de vegades, per exemple, Fernández Alà té un projecte totalment novedós, diu, encara no ha presentat el projecte en ferm, però tothom ve de fora del que és l'àmbit Barça. Tot és gent nova... Però novedós a nivell executiu està parlant? Sí, vull dir, totes les persones que estan al seu costat, que em sembla que va ser ahir, quan va presentar la seu i va... Però devia presentar el seu equip directiu, no? Sí. Bueno, el seu equip... No, jo no sé els que ha presentat perquè a mi no em va dir cap nom, tampoc. M'han passat alguns noms, però no són rellevants i jo no els conec de res. Els noms dels directius, de l'equip directiu, dilluns els tindreu tots sobre la taula. Però vull dir, no és més fàcil, potser, tenint en compte que per agafar signatures no tenim gaire temps, la gent s'ho pensarà, tot anirà al correcuita, tothom tindrà presses per agafar signatures. Si jo sóc capaç de presentar el meu projecte abans de temps, amb les persones que m'acompanyen, i presento... Sí, però clar, de dilluns a agafar firmes, quants dies tenim? Home, doncs tenim un mes. Home, menys. No, perquè les firmes són menys 25 dies. Dilluns és dia 19. Dilluns és dia 19? No, 21. 21 i les firmes acaben el dia 11. Però és que fins ahir no vam tenir data oficial de les eleccions. Complicacions perquè la gent pugui desplaçar-se per tot això. Vull dir, perquè tu també t'has presentat molt tard, les coses com són, no? Al fons, una de les coses que presumeix és que ell porta el projecte des del 2013. Perquè jo estava treballant... estava treballant al projecte de dintre, no podia presentar al final les coses per dos timings, però és que a més, fins fa 2 dies no hi havia dia oficial de... És veritat. Però n'hi ha candidats, per exemple, la Porta no fa gaire que es va presentar. Per això tampoc. Vull dir, el Pere Riera tampoc fa gaire, l'Emili Rousseau tampoc fa gaire. Saps, clar, però és que al final si no saps quan seran les eleccions... No, home, però n'hi ha gent que, per exemple, el Jordi Ferrer, ja en la moció, quan va presentar el vot de censura, aquell ja es va posicionar, va dir, escolta, el Toni Freixa el mes de setembre va dir, jo em presento eleccions. I no era partidari el Toni Freixa d'aquest vot de censura, ho ha dit per actiu i per passiva. Ell no era partidari,
El Benedito tampoc és partidari, que per cert estarà aquí la setmana vinent. Vull dir, però és veritat que en el teu cas no podies fer-ho abans perquè estaves ja submers en una directiva i era més complicat. Però el que no entenc és per què... També te puc preguntar, que m'ho poses molt fàcil, vull dir, te presentes més tard per aquesta raó, totalment... Bueno, més tard em presento, sé que hi ha altres precandidats, la resta de precandidats hi ha molts que també es presenten dilluns, avui ho ha fet un altre, demà fa un altre... Qui ha fet avui? No m'he enterat. Avui ha fet Rousseau, em sembla. Emili Rousseau? Bueno, no, Emili Rousseau ja fa... No, però em refereixo un parell de setmanes que es va presentar, una setmana com a mínim. Jo fa 2 o 3 setmanes i em vaig presentar abans. El que fem aquest diumenge és presentar l'equip que m'acompanya i el programa associat al meu projecte de president del Barça. Jo el que no entenc és per què trigueu tant en presentar els programes, la gent... Això no ho entenc, no sé, suposo que és estratègia... No ho sé, no? Ho desconec, ho desconec. Cadascú té el motiu... És com el Jan Laporta, que s'ha presentat fa molt poc i està fent una campanya com aquesta de la pancarta a Madrid, que ha estat sensacional. Felicitem al senyor de màrqueting d'aquest home, perquè realment ha tingut una ocurrència que jo no hi hagués pensat, i possiblement tu tampoc ni ningú, però ha tingut el que ell volia. Bueno, jo no hi hagués pensat perquè a mi m'agrada parlar de projectes de futur i no de records del passat. Això però és un tema que jo tinc aquesta manera de pensar. Què penses de que Alfon hagi dit que això, Jan, ets el puto amo i no sé què, aquest tipus d'alabances? A mi el que pensin la resta de candidats, entre ells, la veritat és que m'importa molt poc. Xavi, ets un benquera, tio. Jo pensava que vindries aquí... Home, jo era extrem i driblava. Era del regatejador. Era del regatejador. A vegades té que donar la cara i no driblar tant. Dic, escolta'm, aquí per aquí no passes. I el defensa no passa perquè tu que... Jo dic per aquí no passo de les coses que m'afecten a mi, del que facin els altres, del que faci la resta de precandidats, és el seu problema i no és en absolut el meu. La teva primera decisió en l'hipotètica de que arribessis a la presidència, quina seria? La primera decisió, agafes la teva cadira i seus, què faries? Agafar el telèfon i parlar amb el capità del primer equip. Amb què? Amb Leo Messi. Bueno, Messi. És la primera que s'ha de fer. Això és el més important en aquest moment pel Barça? Bueno, crec que és molt important saber quines intencions té Leo Messi. La teva intenció, que es quedi? La meva intenció és parlar amb ell i veure si ell es vol quedar. Si no es vol quedar, jo no li posaré pals a les rodes perquè marxi. És que no n'hi ha un altre. Si es vol quedar amb el seu salari actual? No, si es vol quedar, jo li explicarem el que ha de ser el seu rol en els anys que li puguin quedar de vida esportiva. Si diu que està d'acord en rebaixar el sou, però que vol un projecte guanyador, esteu en condicions de presentar-li un projecte guanyador? Evidentment sí que hi ha un projecte guanyador. Amb quins jugadors, o en quin sistema, o de quina forma? Els projectes guanyadors no depenen d'un sistema. No, però vull dir, depèn d'una política esportiva. Podeu presentar un projecte guanyador? Tenim ara mateix uns jugadors molt joves que s'estan acoplant... Però no té gaire temps, ja és gran, el Messi no té 28 anys, ja té 34. Això dic, però jo sempre dic que els rols dels jugadors, quan arriben al final de la seva etapa esportiva, han de canviar. I el rol de Messi ara ha de ser un jugador decisiu en els partits importants, en els partits que ha de ser decisiu. Per ser-ho s'ha de dosificar. Ha de ser un rol de lideratge integrador amb els fitxatges joves nous, amb els joves que pugen del planter, i tot aquest rol que ha d'assumir un capità que està en el seu nivell més alt de maduració i que per edat li quedaran 2, 3 anys, els que sigui, però ell ha d'assumir aquest rol i l'ha de voler fer, ha de tenir la motivació de tenir-lo. Si aquesta motivació no hi és... O sigui, ell té que estar disposat a tenir potser un X, el que sigui, un jugador al plantel que pugui estar per sobre d'ell a nivell futbolístic? Si es pot. No, si ell té que assumir potser aquest rol, li pots demanar això? Tenim en compte, per exemple, que un Ansu Fati està pujant molt fort, tu el coneixes molt bé. Però això no és un tema... Sí, el conec perfectament. I l'Ansu Fati, si tot va bé i no se'ns fa malbé i les lesions li respecten... Sí, el futur... Pot ser un grandíssim jugador. Sí, ho és. És un gran jugador i pot ser un grandíssim jugador. Però no és un tema que el Messi assumeixi el rol dels altres o no. Jo crec que és més important, ell ha d'assumir el seu rol. I ell ha d'estar confortable, aquest que t'he explicat, de ser decisiu, de ser determinant en partits realment importants. Però creus que pot arribar, a l'edat que té, i el que estem veient aquest any, porta un parell de gols, un de penal, un de jugada i poc més. Sí que pot ser-ho. Sí que pot seguir sent-ho. A l'edat que té, tu confies?
Sí, jo crec que, a veure, actualment, esportivament parlant, futbolísticament parlant, és encara un jugador molt decisiu. Però el que està clar és que no ho serà 10 anys més. Això ho tenim claríssim. Per tant, aquest rol d'acompanyament i de tenir actuacions decisives en els partits que realment l'equip les necessita, per fer això i per la decadència física, que tots, quan ens fem grans, anem tenint... Però, Xavi, tot això està bé, però... Imagina, jo estic aquí, he sigut en el lloc de Messi, tu de president, i jo et dic, escolta, senyor president, jo vull un projecte guanyador. Què em pots presentar? Què em pots oferir per guanyar? Però és que a veure una cosa... Perquè ell no té temps d'esperar. És que a veure, és que el club... Tu has dit que en 4 anys... És que la pregunta és... Tu vas dir que en 4 anys... Si em pregunta això, li diria, escolta'm, el club, a tu, no t'ha de presentar un projecte guanyador. El club té aquest projecte esportiu. Et sents a gust, et sents motivat, i dintre d'aquest projecte esportiu el teu rol ha de ser aquest. Et sents a gust, estàs disposat a tirar el carro també, a sumar-t'hi, a... Sí, estic d'acord? Doncs parlem-ne. Que no estic d'acord, que no m'agrada? Sí, el seu rol seria el teu contracte acaba el de juny, mirem com acabes la teva trajectòria aquí, que va sortir amb honors, absolutament, sempre tindràs les portes i el cor dels barcelonistes obert, de bat a bat, i no passa res. I li tindrem que fer un estadi com l'hem fet al Joham i com l'hem fet... El que calgui, en aquest sentit. Això està clar. És a dir, en un principi puc entendre, entre cometes, puc interpretar que amb el Xavi Vilajoana el Messi no continuarà al Barça. Si el que ell vol és un projecte guanyador. Sara, no, és que jo... Entre altres coses, perquè tu has dit que et compromet, tu vas dir que et compromet... No, jo li presentaré un projecte guanyador. Però no li presentaré amb ell, jo presento un projecte guanyador. Si ell podrà semblar-li que és guanyador, però a qui li presentes aquest projecte? A la plantilla, tot el plantell? No, però amb el capital primer equip, si parla i diu, mira, la meva política esportiva serà aquesta, el projecte esportiu serà aquest, projecte de club no tant, però sobretot el projecte esportiu. I li explicaré, si ell se sent còmode i motivat per formar part d'aquest projecte esportiu, collonut. Si no, si diu, escolta'm, no, que jo definitivament vull marxar, doncs haurà de marxar perquè ningú el podrà retenir, perquè al final ell acaba el contracte el mes de juny. I una de les teves màximes de la teva candidatura és que et compromets que en 4 anys el 50% de la plantilla sigui de la Masia. Correcte. Els de 50 estem parlant d'11 jugadors. 22, 23, més o menys, sí. 24, poder, 12 jugadors de la Masia. Això en 4 anys vol dir que... Consolidat, és a dir, consolidat. Que tenim que córrer molt perquè en 4 anys siguin capaços de pujar 12 jugadors de la Masia. Mira, els jugadors que en tenen de 16 a 18, totes les categories que impliquen jugadors de 16 a 18, d'aquests n'hi ha 11 que estaran d'aquí 4 anys consolidats al primer equip. Això tens clar, d'acord. Més els que hi ha ara. Sí, però vull dir, amb això no enamorarem a Messi, perquè es quedi. Això està clar. Això és conscient, no? No, en absolut. Per què no? A cas no va sortir ell amb una fornada que el partit del Levante, el partit del Llevant, vam acabar amb 11 jugadors de la Masia, i per què no pot tornar a passar? Estem d'acord. Veig que el que no confia molt en el talent de la gent de la casa ets tu, eh? No, si t'ho dic, perquè no té temps d'esperar. Ell no pot esperar 4 anys, perquè tindrà 38 i en 38 anys no ens enganyem, estarà jugant el que antigament era el Cosmos de Nova York. Alfred, el que has de fer per respondre aquesta pregunta és el portes aquí un dia, li preguntes. Aquí, al Messi? Claro, li preguntes, escolti, amb això de 11 jugadors del planter i tal... Xavi, una de les coses que heu fet molt malament, no vosaltres, com a junta directiva, que heu estat 8 anys, no? O 7, o 8, no? Jo he estat 5. Tu 5, però bueno, el Bartomeu no ha arribat als 8 de poc, no? No, perquè són 6 ara, no? Són 6, no. I abans d'igual amb el Rossell, i abans amb la Porta, és la malíssima gestió de comunicació amb els mitjans de comunicació. És horrorós, perquè, escolta, jo he trucat a Villarreal, he trucat a l'Elx, he trucat a... Ja sé que són equips molt inferiors i no es poden comparar, però són equips de la primera divisió de la Lliga Espanyola. Igual, sí. Vull dir, trucar a premsa del Barça, que la gent d'allà són de veritat increïbles, amables, atents, educats, contesten a tot. Però no sé què hi ha allà que és impossible parlar amb ningú. És una errada, això, sí, és una errada. Vull dir, i això no n'hi ha cap president. I la por que tinc, saps quina és la por que tinc? Que arribi al Laporta un altre cop a ser president, o al Víctor Font, i això continua exactament igual. Perquè si ja els dos són inaccessibles,
Què no passarà quan estiguin allà dins? Jo sempre he estat molt accessible i això m'agrada traslladar-ho. Però saps què passa, Xavi? Que tu has estat accessible, el Jordi Ferrer també, el Pere Riera, el Benedito, que el Benedito em va sorprendre perquè és un senyor que sembla molt estirat i sembla molt raro, i per mi és un senyor encantador, que sempre que li he trucat sempre m'ha atès, hem tingut converses molt llargues i molt interessants, i de fet estarà aquí, ja t'he dit, la setmana que ve estarà aquí, a la teva cadira. Vull dir, però per què un club com el Barça posa tan complicat? Per què doneu prioritat, no tu, el Barça, sinó des de premsa, per què donar prioritat a un diari com El Mundo, com l'ABC o com El País, que no és premsa esportiva, als mitjans de comunicació catalans? No ho entenc. Els criteris realment no els entenc, però tampoc els he posat jo, ni tampoc sé quin criteri tenen, però el que sí que tinc clar és que el club ha d'estar molt més obert a tots els socis, a tots els mitjans, ha de ser molt més transparent, ha de ser molt més... Home, proper. Obert, proper, no passa... Jo, quan era petit, anava al Nou Camp... A mi els búnquers, les bombolles no m'agraden. Jo, quan era petit, anava al Nou Camp, i parlo quan era petit, que el meu ídol era el Juan Manuel Asensi Ripoll, el gran capità dels 70, no? Que va jugar també a la selecció espanyola com a capità de la selecció espanyola. Vull dir, estem parlant de l'equip del Johan Cruyff dels anys 74, 75, 70... Jo anava al Nou Camp en aquestes dates. Vull dir, jo em podia apropar al Reixac, al Mora, inclús al Tente Sánchez als principis dels 80, aquí ha estat el Mora en la teva cadira, aquí al Sánchez. I això avui en dia és impossible. Això ha canviat moltíssim, però malgrat que hagi canviat, a nivell de jugadors de primer equip de qualsevol dels equips del Barça, sigui de futbol, seccions, etc., han de ser molt més propers tant a la premsa com al públic, com als socis... Sobretot el soci, que és un dels propietaris del club. Principalment. Per petita que sigui la seva part. Principalment. Bueno, deixem aquest tema de premsa, ja ho he dit, m'he quedat molt a gust, i algú li farà mal i algun altre riurà simplement. Dius que faràs un control exhaustiu de les despeses i del gas del Barça, que es puguin produir, no? Rigorós, sí. Això com es pot fer? Perquè fins ara... Vull dir, les despeses han estat moltes, sobretot amb els fitxatges random, aquests fitxatges, saps qui són, els fitxatges random, el que es diu que són, aquests fitxatges que no s'han posat ni la samarreta del Barça, entre altres coses, no? Que n'hi ha molts. Que totes, l'altre dia ho repassava, i n'hi ha uns quants al llarg de la història. Sí, des de l'època de Núñez, ja van començar amb el Cleo, te'n recordes quan es va lesionar el Xusta l'any 81, que van portar aquell brasiler? I aquest és un dels punts claus que per mi és molt important. És a dir, al final, tu has de rodejar-te de gent que coneixi la filosofia del nostre model de joc, gent que coneixi i que hagi viscut en primera persona, per poc que sigui, quins jugadors són necessaris per desenvolupar el nostre model. Amb tota aquesta informació, tu pots minimitzar el risc a l'hora de fitxar. Però això ja ho teniu. Totes les juntes directives ja sempre diuen el mateix, tinc els millors economistes, tinc els millors no sé què, però al final la realitat és la que és. Bueno, al final... De fet, la vostra junta directiva, de la qual vas sortir fa poc, està clar, no? Els números són els que són, els fitxatges són els que són i les despeses són les que són. Bueno, però les despeses són totes per la política... Fins al punt que aquest any penses fitxar algú? La política és la... Jo penso fitxar qualsevol jugador del planter que tingui qualitat per pujar. Jo no tinc... Fitxar fora del Barça, dic, Jo crec que no tinguem cap necessitat de fitxar. Un jugador del planter no és fitxar, ja està a la casa. Per això... pot marxar, però ja està a la casa. I de fet han marxat uns quants i de bons. Però per això, per què hem de fitxar? La gent diu, no, un central. Ahir van jugar dos centrals que l'any passat eren els centrals titulars del Barça B. I fa 2 mesos només fem que sentir que falten centrals, hem de fitxar centrals. I escolta, tenim que donar un aplaudiment al Koeman, que a mi no m'agrada Koeman, però bueno, perquè ha tingut els nassos de treure l'Englet per fi i de no posar l'Umtiti. És igual, qui sigui, el que a mi... És a dir, jo soc una persona... Alfred, jo soc una persona molt coherent. Jo el que no diré és fa 2 mesos, no m'haurà sentit dir no, és que hem de fitxar un central perquè s'han lesionat, tal i qual. I ara, molta gent, molts, els que ho deien, que ho manifestaven, ostres, ahir s'han donat compte... Això ja es deia a l'estiu, també. És igual, abans de començar la temporada, jo no ho deia, jo no ho he dit mai. Jo no ho he dit mai, perquè... Bueno, però la teva junta directiva, de la qual tu eres part responsable, sí. No ho sé si ho deia. No van fitxar-lo, home. Què deien, que necessitaven centrals? La Junta no ho dirà mai, això, però els mitjans de comunicació, tots, tothom, això era Vox Populi, tothom ho sabien, tots els que entenem una mica de futbol sabíem que amb el Piqué i l'Englet anaven molt justet, no tenien més centrals. Però és que per què Piqué i l'Englet? Si tenim Piqué, l'Englet, Araujo, Mingueza... És que clar, si ens quedem en... Eren jugadors del B, pràcticament. Alfred, això és precisament... Tenen dorsal del primer equip? Mingueza té dorsal del primer equip?
Però està jugant amb el primer equip, no? Quin problema hi ha? Però per què està jugant? Perquè Piqué s'ha trencat, perquè l'Anglet és un desastre i també... I qui et diu que no s'hagués guanyat el Mingueza? Ja estava entrenant. El que es deia en aquell moment és que tenim un recanvi de centre. Igual que necessitem un davanter centre que no tenim. Alfred, és molt lícit. I fiquem fora un davanter centre com el Suárez i no cobrim aquest lloc. Tu i molts del que dius que diuen sou gent que no confia amb la gent de la casa. No és veritat. Jo sí. Home, m'estàs dient... No, Xavi, no diguis la volta, no. Home, Alfred, tu m'estàs dient que s'havia de fitxar un central. Home, es tenia que fitxar sí o sí. Com? Perquè no tenien substitut, perquè aquests jugadors del Barça B eren del Barça B. Però no són bons? No dic que no siguin bons. Llavors? Però escolta'm, la pregunta és... Però és que els filials estan... La pregunta és... Els filials estan per això, Qui té que jugar al Barça? El millor. El millor. El nivell Barça no ho té tothom. El central de l'Eibar no té nivell Barça. Però els dos centrals, Araujo i Mingueza, tenen nivell Barça? Tu què creus? Ara, en aquest moment, penso que no. Que poden arribar a tenir-ho? Potser sí. Però en aquest sentit discrepem. I de fet el Mingueza va mostrar una mancança l'altre dia amb la Juve. Home, clar, perquè està creixent. Però dic una cosa. Aleshores no té el nivell encara per defensar els colors del primer equip. És que jo crec que aquí estem confonent tenir nivell Barça amb ser titulars indiscutibles del Barça. Perdona, és que titulars indiscutibles del Barça, el Barça, la grandesa del joc del Barça, és que tu tens una plantilla de 20 jugadors, 23, dels quals 18 els pots posar i treure, i quan compenses posicions i tal, sense que la col·lectivitat, el joc de l'equip, se'n ressenteixi. Aquest és el gran què del model del Barça. Però, per tant, per fer això, si tu se't lesionen jugadors, etc., tu tens un Barça B que precisament és per això, entre altres coses, per tenir nois preparats... Però no per trobar-se que no tens centrals al primer equip, que no tenim. Tenim dos trencats, o un mig trencat, perquè l'Umtiti no sé si està bé, suposo que si té l'altre és perquè ja està bé. No, dos trencats, però per això... I un Lenglet que, francament, jo sempre dic que no té nivell Barça. Però això és opinable. O sigui que si l'Lenglet és millor o pitjor, això cadascú, hi ha 150.000 opinions dels 140.000 socis. Tu què penses com a soci? És un defensa en garanties pel Barça, l'Lenglet? Francament, com a soci, Jo crec que l'Lenglet és un bon jugador, sí, és un bon central. Que és un bon jugador, no ho poso en dubte, però nivell Barça, francament? Sí, que és nivell Barça. Per ser títol indiscutible del Barça, l'Lenglet? Això no ho sé. Està per sobre d'Araujo? En alguns aspectes sí i en altres no. Vale, no ens mugem, Xavi? No, però és que el futbol... Alfred, a veure una cosa, el futbol... Si a mi, quan jo jugava, em comparaves amb l'altre extrem, t'hagués dit, qui és millor? Doncs no t'ho sabré dir, perquè t'he dit, mira, jo jugava amb les dues cames... No parlo de qui és millor o pitjor, jo parlo de nivell. Per exemple, Bartra tenia nivell Barça per jugar al Barça de titular? Bartra, jo crec que sí que tenia nivell. I per què està en el Betis si és un coladero com a defensa? No ho sé, és que això és el nivell. Vull dir, però tu defenses una posició en la qual és indiscutible. Però aquesta és una opinió teva, que és un coladero amb el... Home, només tens que veure els números del Betis en defensa. A veure, però llavors estàs limitant, Alfred. O sigui, el debat esportiu, Alfred, és dir que els gols rebuts en contra són responsabilitat d'un jugador, d'un central de... No, has de dir. Tu m'has dit, el Betis és un coladero... Però veritat que es nota quan juga Piqué i quan no juga Piqué, es nota? Home, evidentment, perquè Piqué estàs parlant... Veritat que quan juga Ramos i no juga Ramos al Madrid es nota? Alfred, perquè Piqué estàs parlant, segurament, el millor central de la història del Barça juntament amb Puyol. Bueno, jo discrepo, del millor central de la història discrepo. Un grandíssim central nivell Barça, però del millor del Barça... Dels 5 millors segur jo. Perquè li manca cintura, i això l'ha mancat sempre. Dels 5 millors... Dels 5 millors això t'ho compro. Però amb el Puyol no, el Carles... Inclús, si m'apures, ni el Tarzán Migueli, si m'apures. No, però per tant... Aquestes coses que no es porten en joc. Però m'agrada discutir amb tu d'aquests temes. Parlant del teu programa, punto fuerte de tu programa, quin és? Punts forts. L'equip, que és l'equip directiu, que és la gent que presentarem dilluns, i alguna peça més que s'haurà d'incorporar. Com a, per exemple, director tècnic. No, directiu. Parlo d'equip directiu. S'haurà d'adjuntar, estem pendents que s'incorporin. Falten 4 o 5 que... D'aquí a dilluns no s'aconseguirà, o sí? No és que s'aconsegueixin, ja més o menys estan, però per diferents raons dilluns no hi seran. Però bueno, dilluns serem uns... En la part directiva només no es guanyen títols. No, són els que marquen els criteris i les polítiques, les estratègies... Llàstima que el Bartomeu no hagués confiat en tu per crear aquest equip directiu. Bueno,
Espai Barça. És una responsabilitat del president. És una responsabilitat del president, aquesta triar a la Junta de triar. Mira, Espai Barça, perquè va el dir nou Camp Nou... Tusquets que el nou camp cau a trossos. Sí, és que el nou Camp Nou està molt vellet. És veritat. És així. I això que jo sóc molt nostàlgic, perquè tinc la plaqueta amb el meu nom com a exjugador està allà. Home, clar. Llavors, a mi jo, si pogués, ho mantindria, però òbviament... Això es pot mantenir. No, però el nou Camp Nou s'ha de remodelar ja. Nosaltres posarem sobre la taula l'opció de que el soci esculli si vol accelerar i vol fer les obres en 2 anys sabent que no es podrà competir al Camp Nou, o Està jugant a Valdebebas, que ha tingut la sort de jugar sense públic. aprofitant precisament que el tema de públic no sabem com evolucionarà, no ho sap ningú això, i acabar-lo en 2 anys, el més ràpid possible, que són 2 anys. Això suposa un estalvi respecte a fer-lo en 7 anys d'un 25-30%, això ja és una cosa, però és veritat que suposa que no hi hagi públic durant 2 anys a l'estadi, al Camp Nou. Ho faries en Goldman Sachs, igualment? Hem de veure la lletra petita Que no coneixes. que no conec. I no has tingut la inquietud, quan estaves a la directiva, de preocupar-te d'això? Com a directiu? Perquè un soci normal no taxes, però tu sí tenies. La inquietud. Jo sé el que ens va presentar en el seu dia el vicepresident econòmic, el tresorer, ens va explicar les bondats o no de l'operació. Ho veies viable. Mira, del que em van explicar i del que creiem que... Bueno, que evidentment me'ls crec, perquè jo dono per descomptat que ningú diu mentides, això després se't pot demostrar que sí o no, però jo dono de bones a primeres, mai crec que ningú m'està mentint, jo per sistema, sóc així de bona gent, si vols. El préstec de Goldman Sachs no és un préstec, és un anticip d'uns ingressos futurs. Correcte. Per tant, des d'aquest punt de vista, dit així, a mi no em sembla molt bé. Al final dius... El candidat ha dit que no vols aplicar res de Goldman Sachs i que buscarem altres fons de finançació. No, però a veure, nosaltres en tenim. Això ja cadascú té el seu projecte. Però nosaltres també hem dit al final aquesta decisió. Tu saps l'estat reial de les comptes del Barça? Sí, clar, perquè aquest és l'argument que molts dels precandidats... És el típic argument del precandidat per dir no, quan presenten jo no conec els comptes reials. Alfred, els comptes auditats i que estan presentats, aquell és l'estat real del club. Sí, però el que hi ha caixa, vull dir, els calés que hi ha. No, és això. Bueno, és que el que hi ha caixa... Sí, precandidats que diuen que no ho sabem, això. Alfred, perdona, el balanç i pressupost tant de la 19-20 com el pressupost del 2021, sobretot el tancament de la temporada 19-20, està auditat i és públic en aquest sentit. I aquella és la realitat del que hi ha al club. Salvarem el Barça d'una SAD? No és que el salvarem, és que serà així durant tota la vida. Està en quiebra tècnica avui en dia el Barça? No. Segur? Seguríssim. El Tusquets ho va insinuar i... Bueno, no sé si ho va insinuar, però en absolut. I un exdirectiu del Barça, que tu coneixes, que és el Castells. Te'n recordes de Castells, un directiu del Barça? Sí. Aquest fa uns dies va dir que el Barça estava en fallida tècnica. Vols que digui quantes empreses associades al sector serveis d'aquest país ara podríem dir que estan en quiebra tècnica, fins que no hi hagi... El 99,9%. Perquè... Al final, Alfred, és que al final un ha de ser molt rigorós i molt responsable a l'hora d'utilitzar segons quines paraules. No, jo et pregunto el que diuen, Vull dir, no dic jo, no són paraules meves, No, ja ho sé, per això et dic no. El Carles Tusquets estem parlant del gestor, del president, del màxim responsable de la gestora del Barça. Si no l'he escoltat, però si realment així... Jo crec que el Tusquets s'ha equivocat, es tenia que haver quedat a casa més d'un dia i no sortia a parlar tant. Però bueno, això era cadascú, escolta, és lliure de dir-ho, però suposo que si torna a passar aquesta situació, que no sigui aquest senyor el proper responsable de la gestora perquè ha estat deleznable i és denigrant, que sembla que estiguin allà mendigant. Hosti, tu, dir que el camp del Barça cau a trossos, aquí se li ocorre dir aquestes històries. Bueno, dit això, per què te tenen que votar a tu? Suposo que és la típica pregunta que et fa tothom, no? I jo, com que no fes les mateixes preguntes, però bueno, aquesta jo crec que és obligada, de primer de facultat, no? Sí. Per què te té que votar tu un soci que pot pensar que vens d'una directiva desastrosa? Perquè... Bueno, vinc de quina d'elles? Perquè vinc de les 3 últimes. De l'última, per exemple, jo parlo de l'última. Però vinc de les 3 últimes. Sí, escolta, les 3 últimes... Llavors, jo soc una persona coherent en aquest sentit.
No sé si parles... Parlant de la directiva Bartomeu, que és el pitjor president de la història del Barça, per mi, quedarà això a la història, i malauradament el teu nom també quedarà gravat en aquesta directiva, per què te tenen que votar? És la teva opinió, clar, evident. Home, però tu saps que realment aquesta directiva, bueno, parlo dels anys 70 cap aquí, no em diguis jo sé, no em diguis jo sé, digues la teva opinió. Jo crec que tu saps que és de les pitjors directives o de les pitjors gestions que han hagut en el... Bueno, cap problema, no ho reconeix, això no passa res. No passa res, vull dir, jo potser tampoc reconeixeria les meves mancances. No, és que jo les mancances les he reconegut i les he posat sobre la taula. Aquesta directiva ha estat un fracàs. Que hem aconseguit esportivament... Home, perquè la realitat del club és la que és. Bueno, és igual, no t'ho he de preguntar jo, al final no t'ho pregunta a mi. Mira, perquè precisament haver treballat amb 3 expresidents, amb 3 directives que han pres les seves decisions, però nosaltres tinc perfectament identificat què és el que ens farà més grans, el que ens penalitza i, per tant, puc prendre decisions des del primer dia. 2, haver viscut en primera persona el model futbolístic sobre el qual s'han basat els majors èxits esportius de la nostra història és un valor afegit enorme, perquè en aquesta vida no només ho has de llegir i ho has de dir, sinó que ho has de sentir. Per mi els projectes han d'anar acompanyats de sentiment, de passió, de desig, no només de coneixement i tècnica, que també. I això, haver viscut en pròpia persona aquest lligam i aquest coneixement amb Johans, Laureanos, que són al final els meus mentors, van ser els meus mentors futbolístics, el compendi de coneixement esportiu, futbolístic en aquest cas, i formació acadèmica, experiència empresarial i de gestió, avui en dia quants presidents de clubs de futbol tenen aquesta dualitat, el coneixement esportiu perquè han estat bons esportistes i l'experiència professional, la formació acadèmica molt àmplia i la gestió empresarial i coneixement. Digue'm, aquests 2 podem pensar quins presidents poden haver-hi en el món de l'esport. Segurament molt pocs, a part dels directius del Bayern, com Beckenbauer i Rummenigge, que van ser 2 grandíssims jugadors, tant un com l'altre, no? Doncs jo crec que això, Alfred, jo crec que això ara mateix, pel futur del Barça i pel present i futur del Barça, és molt important. Te seré molt directe, a veure si m'és capaç de contestar també de veritat, i en la mà amb el cor. Penses que passaràs les signatures, la criba de signatures? Absolutament. Creus que guanyaràs aquestes eleccions? Francament. Això és molt difícil, però que tinc un percentatge alt de competir i arribar, no sé si als penals, però a la recta final n'estic convençut. A la recta final, és a dir, a ser candidat en ferm. Però sí, i tenir, o sigui, arribar a un tet-a-tet amb els 3-4 o els que siguin que passaran. Està clar que les enquestes diuen que el Víctor Font Laporta, són, diguéssim, el Jordi Ferrer, diuen que també té opcions, i el Toni Freixa, que també ve de diferents directives, també ha passat per la directiva de Bartomeu, Rossell, Laporta, però de veritat penses val la pena ficar-se en aquest projecte? Creus que... El projecte del Barça sempre val la pena, sempre. I de fet, així ho he fet els últims 20 anys, quan m'han trucat i m'han sol·licitat que aportés, col·laborés i treballés pel club, sempre. Ha estat la meva segona família tota la vida. El meu pare va ser 18 anys president amb el president Núñez, directiu amb el president Núñez. Porto el Barça a la sang des del bressol. I a mi cada vegada que el Barça, en la persona de qualsevol dels presidents que hi ha hagut, ha aixecat el telèfon i m'ha demanat que li aporti el meu coneixement i la meva experiència, no he dubtat mai ni un minut. Em sembla molt bé, a més. En l'hipotètic cas, que espero que no, passis, que espero que sí que passis la criba de signatures. Anava a dir, home, Alfred, ara has sigut molt franc, no? Jo sí que soc molt franc, No, home, ja, però home, tampoc... No, te soc sincer, per això tinc les portes tancades als meus postos, perquè no em callo, és que no em dóna la gana. Jo he explicat la pròrroga de la meva carrera laboral i no tinc ganes de fer-li la pilota a ningú, t'ho dic de debò, perquè no menjo de ningú de vosaltres ni de ningú més que d'aquí d'aquesta casa. Això fas bé. Jo sé que el Víctor Font aquí no tornarà, ho tinc claríssim. Primer perquè no són RAC1, ni som Diari Ara, ni som TV3. Si fossin TV3 vindria, a pesar de que potser li puguis fer una mica la gresca, però com que són un mitjà petit, a la gent li costa més venir perquè té més a perdre que a guanyar. Però dit així, jo desitjo que passis la criba, primer perquè m'identifico amb tu en la part esportiva, jo he jugat tota la meva vida a futbol, ho hem comentat abans de sortir, encara jugo el que puc, perquè clar, l'edat
em limita Això no molt, sobretot perdona. les articulacions de genolls. Sí, a mi tampoc em perdona, en aquest però sentit. continuo jugant. A pesar de que fa poc em va dir l'equip que, escolta, Alfred, has de deixar-ho ja, En un equip de veterans, però clar, els veterans són 10 anys més joves que jo. Quan et fot fora l'equip ja de veterans, ja Clar, però saps què passa? t'has de començar a preocupar, Alfred? Sí, no, clar, home, és que jo, els veterans del meu equip tenen 40, 35, 40, 45, i ja, quan jo és un altre tipus és el jove dels veterans. Clar, no, sóc el veterà dels veterans. No, tu sí, clar. Ja m'ho van dir, de fet, és veritat que cada vegada em costa més córrer, però bueno, faig esport igualment cada dia. Molt bé. Espero que vegis la criba de signes, que és el que t'estava dient. En l'hipotètic cas de que no passessis, que jo desitjo que sí, tu estaries disposada a tenir aquí una xerrada de tertúlia amb els que no les passin? Sí, home, I poder comparar... Sí, home, i tant. Després diu tots que sí, però després tots teniu l'agenda petada, eh? No, jo sí, no tinc cap problema. Sí, jo prenc la ja paraula. vindré. No dic que però sí, em sap greu, però crec que no... No, t'ho dic perquè si ets candidat ja sé que no vindràs. Quan siguis candidat, bueno... Si sóc candidat també, per què no? Això ho veurem. Jo sé que quan siguin candidats Jo tornaré tornaré a venir i per tant això ja inclou sigui o no sigui candidat. Pren la paraula. Bueno, aquest és el Xavi Vilajuana, un tio que viu del món del futbol, que ha viscut tota la seva vida al futbol, ho ha patit en primera persona, ha defensat els colors del Barça. Jo crec que és una bona opció com a president, ja després que cadascú decideixi. No sé si guanyarà, jo personalment crec que no guanyarà. De fet, jo crec que no guanyaràs. Em sap greu, però crec que no guanyaràs. Tinc dubtes de que passi la criba de signes, tinc dubtes també, francament, perquè la gent pugui estigui cabreada. La sort és que jo no el tinc, el dubte. El problema seria que el tingués jo el dubte. Per això m'agrada, per la teva, en aquest sentit, jo crec que has estat sincer en tota l'entrevista al voltant d'un 75%, 80%. El reste, com tu has ben dit, he regateado la resposta i has estat sincer en el moment que dius que creus que guanyaràs, perquè jo crec que estàs convençut de que guanyaràs. I això crec que és també d'alabar. Nosaltres, o d'elogiar en aquest cas. Nosaltres, Xavi, ho deixem aquí. Tant de bo, te desitjo tota la sort del món. Moltes gràcies. I vosaltres ens veiem demà amb l'Emili Rousseau, també precandidat aquí a la presidència del Barça. La clínica de la doctora Beatriz Beltrán ha patrocinat Donem la veu.